Han estat 2 anys de feina a 4 mans per aconseguir un resultat ben sucós. Aquest llibre de receptes del cuiner Lluc Quintana a partir d'expressions culinàries en català, algunes de molt conegudes, d'altres no tant. Hi ha una que és per un cigró no deixa de coure's l'olla. Llavors, també ve una mica a dir que per un cigró no es deixarà de fer alguna cosa, no? O per una petita cosa no deixis de fer tot el de més. Llavors, aquesta potser és una de les que més m'agraden. També estira que ve peix, que és una expressió que és de Mallorca, per tant aquesta és una expressió que no coneixíem. 34 frases fetes a partir de les quals s'ha creat una recepta i un disseny. La il·lustració, la frase, la recepta, no? Allò, com fem que ens quedi coherent i que hi hagi un fil conductor. I ho hem fet una mica a nivell visual, que el llibre tingués un color per cada recepta, per cada frase. Alguna frase ha costat plasmar-la a nivell visual. Potser n'hi ha una que és para el carro, llobarro, que clar, em va costar més perquè potser havia de personificar un peix, no? Havies de fer una cosa una mica més, no sé si forçada, però que sempre tenia l'objectiu que quedés com net i aquesta em va costar una mica més. Els apunts sociològics de Magí Camps expliquen l'origen de les expressions i arrodoneixen un llibre que la mateixa Carme Ruscalleda diu que traspua amor a la terra, a la cuina i a les tradicions. M'ha servit per entendre una mica més la cuina catalana, que crec que és superinteressant i que tots hem de fer una mica aquesta memòria és superimportant i crec que durant aquest procés he gaudit molt aquest punt.